I també ens hem de preguntar quin seria el tipus de ciència que està en el substrat de tot aquest argument que podem trobar en el món resplendent. Com hem vist a l'assignatura, estem en aquesta època moderna, en aquesta transició que no em canso d'anomenar, no? Del que és aquesta transició del organicisme al mecanicisme. Doncs bé, podríem fer matisos aquí. Aquest organicisme no és que desapareixi. Aquest organicisme només es veu superat per la força del mecanicisme, que és la força també del que és tot una ciència mecànica, una economia capitalista, el patriarcat. Aquest organicisme es veu, diguéssim, erosionat pel que és tota aquesta força. Però no desapareix del tot. Hi ha una pervivència de l'organicisme. Una pervivència que el que fa és també aquest organisme sobreviu perquè també va evolucionant, no? I es crea un nou organisme, podríem dir, que deriva de la síntesi que fa l'organisme primitiu, podríem dir, amb la nova filosofia mecanicista. Margaret Cavendish seria representant d'aquest nou organicisme, d'aquesta pervivència d'aquest organisme transformat que ens dona allò unes noves definicions del que és la ciència des d'aquesta perspectiva organicista. Hi ha Margaret Cavendish com a representant, però també n'hi ha molts d'altres i molts cèlebres, per exemple, la mateixa Anne Conway o el mateix Leibniz, doncs estarien dintre d'aquesta línia. A vegades també algunes coses de Newton mateix ens serien que és aquesta línia de la pervivència d'aquest organisme reformat, que bàsicament això, es reforma per sobreviure i per no deixar-se arraconar del tot per la força d'aquest mecanicisme. Aquest nou organicisme, una de les coses en què es recolza, és una nova perspectiva que està molt centrada en el que és l'ús sostenible, la necessitat de l'ús sostenible dels recursos. I que per alguns estaria aquest nou organisme, podríem posar allò dintre del que és la genealogia de la ciència ecològica contemporània. Val? Per això en el món resplendent, en aquesta obra, igual que en altres de les seves obres, ella una de les coses que denuncia molt precisament són les conseqüències que podrien derivar d'aquest intent de destrucció de la cosmovisió organicista. Ella denuncia molt el que són les conseqüències d'aquesta aliança entre la ciència i l'economia capitalista i tot el que pot derivar, que ella bàsicament considera que és la que pot derivar en la condemna a mort de la natura. Val? Aquesta mort de la natura, que també n'ha fet menció en altres sessions. Podríem dir, en certa mesura, que l'obra de Margaret Cavendish, en el seu conjunt, però també en el conjunt, però també aquesta obra en concret del món resplendent, podria ser com la resposta literària a la nova Atlàntida de Francis Bacon. Val? En aquesta obra literària de Francis Bacon, on bàsicament ell, el seu substrat, la seva ciència, és la ciència mecanicista. I sobretot és aquesta ciència que ell diu que ha d'impulsar el que és la manipulació de la natura i que ell recolza molt aquests interessos econòmics, aquesta economia que ha d'anar amb aliança, que ha d'anar de la mà amb les arts mecàniques i aquest, en definitiva, serà el programa científic que es desenvoluparà i econòmic que es desenvoluparà a la segona meitat del segle XVII, no? Aquest Francis Bacon, que entén molt clarament que hi ha d'haver connexions directes entre el que és la ciència mecanicista, el comerç, els interessos comercials, la classe mitjana i aquest domini de la natura. Doncs bé, podríem dir que el món resplendent i també altres obres de Margaret Cavendish serien la resposta a aquesta visió de Francis Bacon. Aquesta és la línia que també us he anunciat en altres parts de l'assignatura i que no em cansaré de presentar-vos, que és aquesta línia que ha desenvolupat molt el que és l'ecofeminisme. L'ecofeminisme, que es podríem dir que està dintre del que seria l'ecocrítica i que el que impulsa bàsicament l'ecocrítica i l'ecofeminisme és la necessitat de fer aquesta mirada crítica cap al que és tot el conjunt de creació i de construcció
el que seria la definició de gènere en aquesta època moderna, en paral·lel a la definició de natura en aquesta època moderna, que, per exemple, s'ha desenvolupat en aquest llibre de la mort de la natura, de Carolyn Merchant, on en aquest llibre, que el subtítol seria Dones, ecologia i revolució científica, precisament, és tot el que estem tocant, i en aquest llibre on hi ha també un capítol dedicat a la mateixa Margaret Cavendish i en aquesta obra del món resplendent, doncs ens ve a explicar doncs, el que és aquest context en el que conviuen aquestes diferents visions del que és el món, d'aquestes diferents cosmovisions, de diferents definicions del que és la natura, de les diferents definicions del que és la dona, el gènere, en aquesta època.